Això és una de les meravelles. És bellesa en estat pur. És... Combina la matemàtica, una cosa poc sabuda. Jo veig aquí el jugador de billar. Mozart era un del jugador de billar més formidable de l'època. D'una tacada hi ha la bellesa, el romanticisme que està tocant a la porta, jo diria que d'una manera més insistent que el Beethoven. Poques setmanes passen que jo no escolti el Boi qui sapeti de les notes, no? És bellesa en estat pur, és... i adelantar-se a tot el moviment romàntic en el qual, sobretot, tu poses, creus en que pots posar alguna cosa de tu, que no és una altra cosa que... Bueno, en fi, és la paradoxa, el paradigma del classicisme trucant a la porta del que havia sigut la inspiració platònica que venia de la deessa blanca dels celtes, en fi, la musa. Està tot aquí, amb aquests 3 minuts miraculosos, està tot això.